Bon dia tot lo dia. Per què és festa dia 26 de desembre en els Països Catalans? La resposta és fàcil i senzilla. Perquè durant l'edat mitjana, si t'havies de traslladar a un poble veí per anar a veure la família dia 26, després poguessis tenir el dia 26 lliure per poder tornar a casa. Per aquesta raó, com ja he dit, dia 26 és festa de tots els països catalans, perquè la majoria tenien la família dispersa. I per aquest motiu, dia 26 era festa. Per tenir un dia lliure per tornar a casa, per tornar a casa. Perquè, per exemple, a Mallorca, si fa temps, si havies d'anar de Palma a Inca, per exemple, avui en dia és fàcil, avui en dia en mitja hora hi ets. Però abans era una excursió d'un dia. Per això mateix, com ja he dit, i repetesc, dia 26 de desembre és festa. Si t'ha agradat aquest vídeo, polsa el botó del polze per amunt. Si vols veure més vídeos així, subscriu-te en el canal de subscripcions. I si t'has quedat amb ganes de més contingut en català, a la descripció et posaré un link del meu altre canal en català. Aquí baix. I ara sí, fins aviat!